Bueno, que hem començat a fer una historieta d'un dia normal i corrent. I nosaltres hem pensat en fer un dissabte, perquè si fèiem dilluns a divendres no calia sentit. I farem com fem una festa. Que només han de ficar sense gorra. Bueno, pues tracta d'un dissabte que de matí truquem a diverses persones per començar a fer una festa i pues, antes fem una espècie de torneig sobre kickboxing dels que van al gimnàs. Dos amigues que estan avorrides a casa i es truquen per quedar. I queden a recordar i llavors després d'allí se'n van a donar una volta per avorrir-se i passen tot el dissabte juntes. I els passen el dissabte volant i després passar. Pues nosaltres trata d'una història que també ho fem en un diumenge i mos truquem dissabte i mos truquem i llavors quedem per anar a comprar, roba. Perquè així serà més emocionant que no fer res, perquè no es fa res, perquè en aquest poble no hi ha res. Això grava-ho i dir-li i penja-ho a la web de l'alcalde. Perquè en este poble no hi ha res per als joves i això és una avorrició total. I com no hi ha res a fer, hem d'anar a gastar-nos diners per xavar un rato. A ver.